Per aquí encara hi ha de sèrie, Per aquí hi ha una caixa niu, Sí que la veig, cuita-la, és viva. I per poc que les pugui plantar i que reneixin, doncs m'agradaria. Veig molt la pressió de l'aire, el que sigui, i veus, n'hi ha un altre. El llot, perquè això a final d'agost és un content. Os, padrí! Verd! No m'ho esperava, això sí que no m'ho esperava. Però 5 dies? Com ha sigut això? 5 dies? És que ens ho van regar molt. No, saps? Una se la va menjar la guilla, l'altra se la va intentar menjar una àguila, la vam salvar, i la tercera va... Això que veus és només, com si diguéssim, la cimentació. La casa estava des d'aquest nivell cap dalt. Posada a terra, sense res I després vam treballar aquí sota fent això i després la vam... La Florida quedava tot un perímetre enorme, ple, que només eren flors, És una passada, aquest arbre. És dels molt vells, tot aquest...